Què tenen en comú un lloro, un tramvia i una licoreria? Aquesta història va passar aquí. Al lloc on estem ubicats, resulta que aquí tenia l'última parada el tramvia 36. Davant mateix de la licorera del Poble Nou, la qual jo sóc la tercera generació. La primera van ser els meus avis, la segona va ser la meva mare i la tercera ara som el meu germà Domènec i una servidora, la Júlia. Mireu, aquest mostrador ja és del dia de la inauguració de la botiga, de 1932. És de l'any de la República, aquest mostrador és república. La botiga té un caliu antic, tan antic que sembla un estadi de futbol, i els que venem som els porters i els que entren són els jugadors. La botiga és un conjunt una miqueta així, entre una miqueta modern i una miqueta quasi bé tot més antic que modern. Aquí teníem un lloro, que ens el vam portar fa molts anys a la Guinea, que li diuen el lloro del 36 pel tramvia 36. Era molt emblemàtic, era molt tremendo, ens deien molts tacos. Per exemple, entrava un senyor a comprar i li deia borratxo, borratxo, i potser el senyor no l'entenia. I si no l'entenia li deia torrat, que ets un torrat. I si no, quan venia la seva senyora, i si no la senyora, una altra clienta que vingués, deia ja ho sap el teu marit que estàs aquí comprant vi? O què, ja has pagat? Ja ho has pagat, això que t'emportes? Mira, l'última que ens va fer va ser la pèrdua d'un client. Va vindre un xicot, tot eixerit, tot maco, tot elegant, i hi havia 3 noies aquí darrere el taulell despatxant. I clar, vam agafar i aquell noi va demanar l'ampolla, es mirava al mirall, era el principi que es portaven les tangues, ell tot eixerit amb uns pantalons blanquets i les tangues ben senyalitzades, vinga a mirar-se al mirall, i vinga a mirar-se al mirall. I ell, ni corto ni perezoso, l'agafa i li diu maricón. Clar, aquell senyor es va tombar i al veure que hi havia 3 noies darrere del taulell va dir quina de les 3 li ha dit això? I nosaltres vam dir no, nosaltres no hem sigut, ha sigut el lloro. Clar que el senyor, evidentment, va quedar així una mica sorprès i va dir i com ho sap ell? I vam dir és que és molt dolent. I llavors el senyor, doncs miri, no va vindre mai més. Després va tindre una anècdota amb el tramvia i ell va imitar a fer el xiulet del jefe de parada. Ell xiulava i el tramvia se n'anava. Potser el jefe de parada no en sabia res, però el tramviaire sortia perquè es pensava que era el jefe de parada el que havia donat l'avís, i era ell. Vam tindre que treure'l una temporada i entrar-lo a l'interior perquè, esclar, potser la senyora es quedava amb el cistell a dalt del tramvia i el senyor a baix i formava un cacau meravellau. El lloro amb el tramvia havia disfrutat molt, perquè només ve la gorra del jefe de parada i es tornava boig. I era una mania que li teníem al pobre home que ja de seguida xiulava. Ara, un cop va morir, que va morir el 1992, doncs uns nois que estudiaven aquí al costat, que es dedicaven a fer això que s'embalsamen, que estaven a la plaça Real, ens van demanar per favor que no el llancéssim quan va morir. I ens van dir, guardi la licorera. I què farem? Diu, demà el vindrem a buscar perquè avui és diumenge. Diu, guardi la nevera embolicat amb un paper de diari i el posen al congelador. Ens el van portar al cap d'una setmana embalsamat, tal com està ara, inclús li van posar una placa que ara aquí no es pot apreciar molt, amb la data del dia i l'hora que va morir. Doncs degut a la popularitat que ha tingut el lloro, se li va fer una col·lecta entre tots els veïns del Poble Nou i van fer un gegantó, el gegantó del lloro del 36, que aquí el teniu. El lloro, com comprovareu, porta la gorra dels tramviaires, del número 36, porta el xiulet, que és perquè el lloro feia sortir el tramvia quan ell volia, no quan volia al cap d'estació, i es va fer el lloro per subscripció popular amb una fila de duros que es va fer aquí al barri, i després també perquè els nanos de la colla, que ja no eren tan petits i portaven els cabuts, poguessin portar ja una mica de gegants per després ja passar als grans, no?